Nosaltres ens denominem com una empresa dins del sector químic com usuari intermig, que es diu tècnicament, que fem una transformació de productes químics o barreges de productes químics, més ben dit, i transformem formulacions. Mira, actualment ens movem amb unes 10 tones l'any. El tamany d'empresa que som, tenim una part que l'hem externalitzat, també, llavors tenim una empresa, un proveïdor extern que ens crea unes comandes i unes fabricacions en les seves instal·lacions i nosaltres fem la distribució en nom nostre. Bé, va ser una línia de negoci que es va crear des de dins de Champlate Materials. Va anar molt lligat a un desenvolupament tecnològic arrel d'una idea, no? I vam poder financiar amb ajuts i crèdits de CDT per obtenir al final un prototip que ens va portar a crear una nova línia de negoci al final dins l'empresa. Obtenir aquest nou know-how propi que ara l'estem explotant amb total independència de la competència. No? És una màquina que està molt enfocada en un procés en concret de fabricació de circuits, sobretot en la part, en l'etapa en la que es creen multicircuits i diguéssim, el gran avantatge d'aquesta tecnologia és que consumeix menys energia enfront a les tècniques convencionals i el gran retorn o el gran avantatge és que al final doncs, el cost productiu de fabricar circuits a l'engròs es redueix, fent servir aquest tipus de maquinària. Els productes relacionats amb recobriments metàl·lics són el nostre fort. És el producte històric, el producte estrella que manté Champlate Materials i tot el que sigui producte envasat líquid per obtenir aquests acabats superficials específics, tècnics, solen ser la gamma de productes més importants. Espanya i Portugal són els nostres mercats principals, però ens estem obrint a França, a Alemanya, d'una forma més recurrent, no només puntual, i sobretot primer ho estem aconseguint molt a nivell col·laboratiu. Des dels primers consorcis vam crear un petit equip de 2 o 3 persones que jo mateix he pogut generar i anar liderant durant aquests anys i en un equip de 3 persones hem pogut participar en els consorcis i a la vegada desenvolupar aquestes tasques més tècniques que ens han permès obtenir una gamma de productes propis, encara exploratoris, però més acabats que puguem testejar amb potencials clients. Les últimes línies de negoci que estem, o de recerca, més ben dit, que estem desenvolupant o ampliant, és generar un servei més tecnològic, més acurat de monitoritzar característiques i propietats químiques d'aquests productes químics que comercialitzem, doncs generar una tecnologia que ens permeti detectar impureses. Sabem que es van contaminant, sabem que es van transformant amb el temps, però amb les nostres indicacions des d'aquest punt de vista més tecnològic o d'indústria 4.0, amb les nostres eines els podem anar acompanyant. Nosaltres som socis recents i realment ens aporta primer de tot estar dins d'una xarxa de potencials col·laboradors on desenvolupar noves solucions químiques per tractaments superficials. Sabem que estem davant d'una gran xarxa d'especialistes en temes de materials avançats de tot tipus. Llavors, volem aprendre d'ells, conèixer una miqueta les seves necessitats d'aquests membres del clúster i buscar una miqueta punts en comú i veure si es poden crear consorcis. A nosaltres ens agradaria crear algun tipus de consorci o treball col·laboratiu dins dels grups de treball que ja estem inclosos i estem participant i arrel d'aquí crear
noves solucions de forma conjunta per desenvolupar nous productes en sectors molt concrets com l'electrònica impresa o tractaments superficials per metalls lleugers amb molta més eficiència enfront la corrosió.